El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre inicia una nova etapa, tal com va avançar Canal Terres de l'Ebre, el deltebrenc i gerent del grup d'acció local de pesca, Joan Alginet, ha agafat aquest dilluns el relleu de l'alcalde de Roquetes, Paco Gas. Amb el suport d'Esquerra Republicana, el PSC i En Comú Guanyem i l'abstenció de Junts, el nou president enceta el mandat amb reptes com impulsar la reserva de la biosfera o un millor finançament per la lluita contra el mosquit al delta i la mosca negra. De tot plegat, en parlem amb el flamant nou president, Joan Alginet. Benvingut. Moltes gràcies. En el seu primer discurs ha fet una declaració d'intencions. El Copate, diu, ha de ser el bressol de la futura vegueria de l'Ebre i un instrument per transformar la realitat política, econòmica i social del nostre territori. I de fet jo crec que en un triple compromís. Al final el Copate certament és de moment l'única administració que plega les quatre comarques de l'Ebre. De fet va néixer l'any 2014 precisament unificant cinc consorcis existents en un lideratge en aquell moment de les dues comarques de la Baix Ebre i el Montsià, a la qual s'hi van afegir mesos més tard de la Ribera i la Terra Alta. Per tant, és un consorci que plega les quatre comarques de l'Ebre i efectivament en un triple compromís que jo crec que ha de portar a un compromís a les persones que viuen i treballen i que s'estimen els 52 municipis de les Terres de l'Ebre. En segon lloc, un compromís a les administracions, en aquest cas els ajuntaments, des del més minut fins al més gran, precisament per a posar en valor la eficiència d'uns serveis que presta el Copate als ajuntaments, com la recollida de residus, com el sanejament, com la salubritat pública, contra el control, per exemple, de les plagues, que han de ser serveis d'eficiència i de qualitat. I, finalment, un tercer compromís, que és un compromís al territori. I aquí jo crec que el projecte i l'ambició de la marca Reserva de la Biosfera és la gran oportunitat que tenim com a territori per a posar en valor tot el que tenim, però sobretot per a, des de la perspectiva de les noves generacions, a la qual m'hi sento plenament identificat perquè soc jove i vull que el meu futur tingui les mateixes il·lusions i els mateixos anhels que la dels meus pares i dels meus iaios. S'ha parlat molt de consens durant la Junta Constitutiva del Copate, però sí que hem vist una votació dividida. Li han donat suport com a l'elecció del president PSC en Comú Guanyem i Junts s'ha abstès alegant que hi havia un principi d'acord, que es va trencar una mica. Com han anat les negociacions i quin recorregut tenen encara? Jo crec que el consens al Copate hauria de ser el motor i hauria de ser el que hauria de marcar aquests quatre anys. Certament, jo crec que els reptes que tenim com a territori, des del mosquit a la mosca negra, fins a la gestió forestal que hem de fer a partir de l'incendi de la Ribera o la gestió dels residus, tot el que té actualment damunt de la taula el Copate, ha de requerir per sentit comú del consens de totes les forces polítiques. Jo crec que aquesta ha estat la signatura pendent durant massa anys a les Terres de l'Ebre, la manca de consens o de la manca d'unitat d'acció. Jo crec que en aquest sentit, i fruit de les eleccions municipals i de la composició política dels consells comarcals, hi ha un plenari del Copate de 27 membres que correspon a una representativitat política. D'aquests 27, Esquerra Republicana és el grup majoritari, té 12 representants, i per tant, com a força majoritària, és la que ha exercit en tot moment la línia de negociació i de plantejar un acord a totes les altres. L'actitud d'Esquerra Republicana ha estat des del minut 1 d'arribar a un consens i per tant d'anar a una i posar damunt de la taula tot allò que ens uneix en detriment d'allò que ens separa, que jo crec que vindria a ser poca cosa, i a partir de la qual hem plantejat i hem fet un esforç de generositat més que evident la incorporació dels socialistes, dels comuns i també evidentment del segon grup del Copate, que és Junts per Catalunya. De fet, jo crec que l'abstenció de Junts per Catalunya al ple d'avui ha estat una abstenció constructiva, en ganes i en voluntat per part del seu portaveu, Xavi Royo, d'arribar a un acord de totes i tots, al qual les converses no han parat. De fet, la setmana passada van haver contactes en Junts, que repetiran el dimecres d'esta setmana, a la qual ja intentarem tancar de totes totes un acord estratègic, que al final és el que és el Copate, i en certa manera poder sumar a Junts per Catalunya, que evidentment representa una força política molt important al territori, juntament amb la voluntat també, a la qual vull agrair com a president del Copate, la voluntat dels socialistes i dels comuns de ser-hi i, per tant, d'aportar el seu compromís i la seva generositat també en favor d'aquest acord,
doncs jo crec que no hauria de ser el titular l'abstenció de Junts per Catalunya, perquè ha sigut una abstenció constructiva. El que hauríem de treballar demà, demà passat i els dies que vindran és perquè tots hi poguéssim ser. Jo espero que la foto del Copate sigui d'una vegada per totes la foto del consens. Sí que el portaveu de Junts, en aquest cas l'alcalde de l'Aldea, Xavi Royo, ha parlat en el seu discurs inicial de cert menyspreu i tenint en compte que ells també parlaven de generositat i que estaven disposats a mantenir el mateix nombre de vicepresidències que s'oferia al PSC tenint més vots i unes alcaldies de ciutats més grans. Jo crec que no és en cap cas la voluntat d'Esquerra menysprear cap grup i menys a Junts per Catalunya. Sí que li puc dir que dels 27 membres d'Esquerra n'hi té 12, per tant, li requereixen dos només per a tindre majoria garantida i més enllà d'aquest escenari, que possiblement per a nosaltres hauria estat el més còmode, hem optat en tot moment perquè tothom hi sigui. Per tant, més que menysprear ningú, que no és la voluntat, en tot cas jo parlaria de la generositat d'Esquerra per a intentar que tothom hi sigui i que més enllà de la visió possiblement curtplacista o la visió condicionada per la política, que també és evident i és lògic i s'entén, hauríem de ser capaços de mirar més enllà. I per tant, com estic convençut que així serà, jo crec que és una anècdota. I de fet, el ple d'avui ha concorregut en tota la normalitat del món i en tota la tranquil·litat, conscients, com he dit, que els reptes que tenim i que precisament són reptes que des de Flix fins al Canar, de Batea fins al Deltebre, podríem dir que són homologables, segurament que tots posarem la part de seny i de responsabilitat que ens toca i arribarem a un acord. Ja hi ha president, venim d'un mandat amb 5 vicepresidències en les diferents àrees estratègiques del Copate. Com s'encaren, hi hauran també, es mantindran les vicepresidències, com més repartiran? Ara no sé si ens pot avançar alguna cosa. Bé, en tot cas, jo crec que la dinàmica de funcionament d'aquests 4 anys ha estat una dinàmica que ha funcionat i certament ha donat els seus fruits, però evidentment al meu poble diuen cante nou aigua fresca. En certa manera, evident que l'estructura del Copate, tot i que regeix per uns estatuts que també evidentment haurem d'analitzar i haurem de revisar, l'estructura acabarà sent una mica el reflex de l'acord que s'arriba i també la dinàmica de la presidència i de l'equip per a plantejar de quina manera el Copate continua sent eficient i continua, diguem-ne, sent útil a les 4 comarques. Per tant, possiblement no correspondrà a l'estructura clàssica d'aquests 4 anys anteriors, això voldrà dir que possiblement incorporarem alguna àrea més, i la finalitat última de ser útils als municipis, de ser útil al territori i de ser útil a les persones. Jo crec que l'estructura és molt important. Al final hem de ser capaços de mirar no només l'estructura en relació a un repartiment de vicepresidències als grups, sinó que hem de ser capaços de mirar la utilitat de les àrees, la dedicació també que haguem de tindre els vicepresidents, perquè certament el president no pot arribar per tot arreu, i jo sempre he sigut dels que ha defensat i creu el treball en equip, i a mi m'agradaria i em faria molt de goig fer un bon equip, un equip que més enllà de les cicles polítiques sigui un equip que sigui conscient del repte que té davant i de la responsabilitat que té i de l'honor que suposa estar a un ens com el Copate, i per tant la mesura que crec que sigui positiva per a la pròpia dinàmica de funcionament del Copate, jo crec que ha de primar més l'eficiència que no pas la nomenclatura o el repartiment pel que fa al pes i a l'equilibri polític. Venim d'un estiu especialment crític pel que fa a la lluita contra la mosca negra, i estiu rere estiu també es parla del finançament pel que fa a les plagues, pel que fa al mosquit al Delta per la mosca negra. Ha de ser el mandat on finalment s'estabilitza aquest finançament? Jo crec que aquest és un dels principals reptes, i per tant damunt de la taula ja m'espera poder desencaixar o poder tirar endavant i que vegi la llum aquest conveni entre les administracions, en aquest cas la Generalitat i el Consorci. Jo crec que certament la situació política de Catalunya i a l'espera de tindre uns pressupostos al Parlament, que espero que existeixin ben aviat, perquè al final tot acaba depenent en matèria financera dels pressupostos de la Generalitat, i això jo crec que no sona com a excusa, sinó que és una realitat. El conveni i els recursos venen de la Generalitat, per tant, si no hi ha pressupostos no podem desencallar el conveni. Hem de ser capaços de tindre un conveni com més aviat millor, per tant jo crec que abans d'acabar l'any
i en funció també de la dinàmica de l'aprovació dels pressupostos, hem de ser capaços de tindre un acord. Un acord que, en la mesura de lo possible, vagi més enllà, que miri en una perspectiva de que hi ha una problemàtica, i és una problemàtica real. Els municipis de Ribera tenen raons més que evidents que la mosca negra és un autèntic malson, com ho és també el mosquit al Delta. Jo soc de Deltebre i ha sigut realment un estiu molt dur. Al final hem de ser capaços, en la part de finançament, que jo crec que al final és una part molt important, i també en la mesura de lo possible ser eficients en el servei que prestem i estratègicament de com abordem el problema. Si fos només un problema de diners, jo estaria tranquil. El que passa és que tinc els meus dubtes que amb més finançament i amb més recursos poguéssim acabar en aquestes plagues. I per tant, jo crec que haurà de requerir un esforç tècnic de la gent de l'antic CODE, avui COPATE, la part de salubritat, però certament, si em permet, jo crec que ens obri un escenari positiu, perquè tenim l'aliança de la Diputació de Tarragona, que evidentment també ens ajudarà. Tenim el compromís també del govern de la Generalitat i en aquest sentit el fet que políticament aquest consorci estigui gestionat per totes les forces polítiques ens donarà més credibilitat i més prestigi a l'hora d'anar a negociar en les administracions que toquen. I de fet, possiblement, tampoc no ens hem de tancar només en la Generalitat i la Diputació. Si podem buscar finançament a nivell europeu, via la Unió Europea, o en altres vies que ens obriguen i que tinguéssim damunt de la taula, no esmerçaré cap esforç mínim per a poder fer realitat l'autèntic malson de la gent de la Ribera i la gent del Delta. En les seves primeres paraules com a president també feia referència en un dels grans reptes que serà la reserva de la biosfera. Està pendent també d'incorporar una part de la comarca de la Ribera d'Ebre que va quedar fora al seu moment. Serà aquest un dels principals reptes i també impulsa la marca? I tant. Jo crec que quan parlem dels 52 municipis de les Terres de l'Ebre ho hem de fer en totes les conseqüències i els municipis de la Ribera que no hi formen part ha de ser una prioritat i serà una prioritat per part d'esta presidència i de la persona que s'encarregui de la reserva de poder-ho incorporar. La reserva jo crec que és la gran oportunitat, al mateix temps que també ens hem de plantejar de quina manera, de forma pedagògica, expliquem les seues avantatges a la societat. Jo soc d'un municipi del Delta que quan moltes vegades en cercles d'amics, en contextos diferents, parlem de la reserva de la biosfera, el que comporta, hi ha molta desconeixença, malgrat l'esforç que s'ha fet, i en tot cas sempre va associada a la prohibició, a la limitació, a posar límits a l'activitat humana, i en cap cas és així. De fet, conec casos d'empreses properes que fan exportacions internacionals que et diuen, de fet, quan els seus productes, un producte, per exemple, estrella com és la sal, que ho conec de primera mà, els representants d'aquesta empresa d'explotació de sal ens han dit moltes vegades que quan han posat el seu producte la marca, el valor afegit de reserva de la biosfera han augmentat de forma considerable les exportacions als Estats Units. Estic convençut que no només a la sal, ho hem de fer en tots els productes, ho hem de fer no només la reserva, no només ha de ser una marca, sinó que ha de ser una filosofia d'entendre el desenvolupament econòmic, social i ambiental de les Terres de l'Ebre, i jo crec que també haurem de ser capaços que les administracions entenguin que és una gran oportunitat, que de fet a Catalunya només hi ha dues reserves de biosferes i aquí hem d'apostar-hi claríssimament en més recursos. Al final tot acaba resumint-se en recursos, ja ho veu, però certament la reserva de la biosfera en molts àmbits i molts aspectes possiblement ha quedat limitada i s'ha fet molt bona feina, però ha quedat limitada per la part econòmica. No ha de ser en cap cas este el propòsit i, com he dit, el meu discurs serà un autèntic puntal de la nostra acció. Una altra de les àrees estratègiques del COPATE és la gestió de residus. Venim en els darrers mesos d'un canvi en la recollida. De moment, quin és el balanç inicial, perquè ha comportat canvis en alguns municipis més notables que en altres, i quin marge de millora hi ha? Jo crec que aquest és el servei, si em permet, no diria el més important, perquè evidentment les competències del COPATE són moltes i molt importants, però sí que és el servei en el qual el ciutadà té de forma més directa relació al COPATE, i és la gestió de residus, en la recollida de residus. A partir d'aquí, jo crec que tot esforç serà poc, perquè els nostres ajuntaments del Baix Ebre i del Montsià, la Ribera i la Terra Alta, no formen part de la recollida de residus, hem de ser capaços de millorar moltíssim aquells aspectes que possiblement
no han acabat de funcionar. I jo crec que el repte és molt gran, i de fet tindre i oferir un bon servei és molt important. La valoració que se'n fa és molt positiva, la recollida de residus a la Baix Ebre i Montsià funciona, funciona bé. Evidentment tenim damunt de la taula alguns problemes pel que fa al contracte que haurem de revisar i que volem, i que també és un dels problemes. Ja veu que tot m'esperen problemes, la setmana que ve damunt de la taula o esta setmana ja m'esperen algunes coses, entre elles el contracte. Jo crec que la voluntat ha de ser oferir un servei d'una economia d'escala. Al final els municipis del Baix Ebre i el Montsià saben que en un servei mancomunat s'estalvien diners i per tant oferim un servei de molta qualitat, però evidentment tot és millorable i segurament que tothom voldríem tindre el millor servei de recollida de residus. A vegades això tampoc no depèn directament del propi servei, però en general la salut de la recollida de residus del Baix Ebre i el Montsià és molt bona. Les referències que m'han arribat, les poques, entendrà que tampoc no tinguin molt de detall perquè encara no he acabat d'aterrar, però sí que les referències, de fet, el divendres, inclús abans de prendre possessió avui, vam tindre una reunió perquè hi ha neguits i necessitats que haurem d'abordar. De fet, possiblement el principal problema que s'ha trobat en aquests anys la part de residus ha estat el compromís també dels ajuntaments de fer efectiu el pagament del servei al COPAT en temps i forma, que també haurem de mirar de quina manera això ho podem fer una realitat. I un dels canvis que va sobtar en alguns municipis també ha sigut el canvi dels contenidors soterrats, que s'havia fet una aposta també important al seu dia i s'ha canviat. Els inputs també són positius? De moment s'haurà d'estudiar? Es plantegen? Jo crec que, de fet, la proposta de canvi al contracte ve pel que vostè apunta. Això cada municipi va decidir quin model volia. Bé, això és per a gustos colors. Hi ha ajuntaments que han apostat pel contenidor no soterrat, el contenidor al carrer, altres que sí. Sí que és cert que va haver algun tipus de problema pel que fa a la instal·lació dels contenidors soterrats, que esperem solucionar-ho i oferir un servei, com li deia al principi, de màxima garantia d'eficiència, perquè certament tothom volem tindre una recollida de residus digna, eficient, neta, que no genera cap tipus de conflicte. En això de la recollida de residus sí que és cert que la mateixa gent, moltes vegades la mateixa ciutadania, som els que voldríem contenidors a cada metre, però a poder ser davant del veí i no davant de casa nostra. Però si oferim un servei de qualitat com el que s'està oferint, al final la ciutadania percep que és un servei imprescindible, necessari, i per tant prenen la paciència que calgui. I amb quina voluntat emprèn també la relació com a president amb dos municipis com Tortosa i Deltebre, que tenen part de les competències que no són del COPATE, i en el cas més recent també de Deltebre, que va portar el seu dia també la seva polèmica per aquesta sortida del Consorci, com a deltebrenc també. La voluntat, com pot imaginar-se, que la voluntat com a president del COPATE i com a deltebrenc és oferir als ajuntaments a Tortosa i a Deltebre la màxima confiança, la màxima complicitat. Certament que Deltebre i Tortosa no estan pròpiament a la recollida de residus, no els oferís l'ocupat este servei, però els oferim altres serveis. Per tant, són municipis que formen part del Consorci, que la qual, casualment, Deltebre i Tortosa són els dos municipis més importants del Baix Ebre. Per tant, predisposició absoluta en els alcaldes, en els seus ajuntaments. És una decisió legítima que van prendre tant Tortosa com Deltebre. Des de la perspectiva del COPATE es pot fer un judici de valor, però al final són municipis capacitat i en plena capacitat autònoma de prendre les decisions que creguen. Jo sí que li puc dir, com a deltebrenc, que la recollida de residus a Deltebre funciona bé, i per tant no puc dir una altra cosa, perquè dir el contrari seria enganyar. Funciona bé, i el que vull és que, igual com a president, i també des de la perspectiva de president del COPATE, el que vull que Deltebre i Tortosa tinguin, encara que no sigui el nostre servei i el que oferim el COPATE, tinguin una recollida de residus digna i a l'alçada del que demanen i exigeixen els ciutadans i ciutadanes de Deltebre i de Tortosa. Arribem, Joan Alginet, al final de l'espai de l'entrevista. Vostè actualment ostenta el càrrec també de gerent del grup d'acció local de pesca a les Terres de l'Ebre, un organisme també en projecció en els darrers anys. Mantindrà el càrrec, com el compaginarà? Bé, en primer lloc, jo crec que aquest va ser un dels primers dilemes que quan
jo aprofito per agrair a Esquerra Republicana que m'hagi proposat per a president del COPATE. Sí que és cert que el primer condicionant que jo vaig posar damunt de la taula era que jo no pretenia renunciar a la gerència del grup d'acció local de pesca, perquè és un projecte molt bonic, molt il·lusionant, en el qual he pogut participar des dels seus inicis, i en el qual li he de dir que em sento emocionalment molt vinculat al projecte del grup d'acció local de pesca, als municipis pesquers, als pescadors, als agricultors, i em veia certament una foscor si havia de deixar aquesta responsabilitat. Per qüestions, la meva vinculació al grup d'acció local de pesca és una dedicació exclusiva, de fet jo soc l'única persona contractada per part del grup, i la meva voluntat serà fer possible i compatible les meves dues funcions. La de gerència, que és una feina tècnica, no política, i per tant no subjecta al debat polític, possiblement, i la meva de president del COPATE. Li he de dir que possiblement en un altre context, en una altra circumstància, hagués pensat que era una mica impossible, però com vostè comprendrà, 31 anys recient fets, sense de moment cap compromís familiar que em lligui i que em vincule a una dedicació familiar en altres coses domèstiques, doncs com tinc temps, tinc il·lusió, tinc ganes i estic en un moment de la meva vida que tinc força. Com a cap de l'oposició també a l'Ajuntament del Tebre. Com a cap de l'oposició a l'Ajuntament del Tebre, com tinc tota la força i tota l'energia, doncs per què no? Si en 31 anys no puc amb això, quan ho faré? Ara és el moment. Joan Alginet, president del COPATE, gràcies per ser a l'entrevista de l'Ebre Notícies i estem a l'espera de totes les novetats que puguin vindre d'aquest organisme clau per al futur de l'economia de les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies.